Bé, anem a explicar com pujar fotos i crear un àlbum en Google, a través del qual podem després inserir en el blog del Sant Miquel. Però el primer pas sempre és pujar les fotos a l'àlbum de Google. El primer que hem de fer és entrar a Google. Així en la web del col·le, buscador Google, i entrem a Google i entrem ara com a Sant Miquel. Per tant, entra i així de Sant Miquel, si no el tenim registrat, hem de ficar el nostre usuari, però la contrasenya d'accés. Em pregunteu i us la donaré. Si no, també com a usuaris. Fiqueu la contrasenya. Vale, ja accedís. Així ja veureu que us dona la benvinguda a Sant Miquel, per tant ja estem dins. Ara, el següent pas, així al quadradet, hem de donar a entrar a Google Maps. Allà n'hi ha alguns publicats del Sant Miquel. I en inicio, a l'esquerra part superior, anem a fotos. Anem a pujar unes fotos que tenim ja descarregades en l'ordinador. Per tant, anem a anar a este símbol que és pujar. Anem al directori a buscar fotos, ja les tenim ahí, les anem a pujar, obrir, d'acord? Així baix, ja te diu, s'estan penjant uno de dos i al final dos fotos noves, vale. El que volem fer, si volem afegir aquestes fotos en un àlbum ja creat, li donem ahí baix, però si volem crear un àlbum nou, li donem a crear un àlbum. Vale, en crear un àlbum, li fiquem un títol, prova 1, per exemple, i una vegada ja he ficat el títol, ja està. Què vull fer? El que vull fer ara és publicar-ho, és a dir, que això no estiga inaccessible, sinó que accedisca tota la gent a veure les fotos. N'hi ha que anar en compte en qui té drets d'imatge. Anem a anar a este símbol que és compartir i vull compartir-lo en Google Maps per a que ho veja tota la gent. Vale. En este moment apareix ahí l'àlbum, d'acord? I li dic públic, donant-li a la fletxa verda. En el moment que li dic públic ja s'ha publicat aquestes dues fotos. Bueno, pues això és la manera de crear un àlbum. Si volem comprovar-ho, anem arrere, entrem en Google Maps, i veurem que efectivament l'àlbum està creat i efectivament és públic. Quan apareix en Google Maps que ja està publicat. Ara vull inserir-lo en Blogger. Bé, doncs el que he de fer és anar a esta fletxeta d'ací i vull inserir publicació. El que he de fer és copiar tot això que està en blau, en el botó dret del ratolí li dic copiar, ja ho tinc copiat, fet, i ara me'n vaig anar a Blogger, que també és de Google. Així no està, doncs li dona més, a veure ara si apareixerà per així baix, el Blogger, vale, així està, Blogger. Entra en Blogger, que és on està ubicat el blog de Sant Miquel, i vaig a publicar una entrada nova. Quan publico una entrada nova ja sabeu quina és la marxa. El que he de fer és ficar el títol, primer, prova 1, i així, on està el cursor, vaig a centrar-lo per a que l'àlbum aparega centrat. Vale? El cursor ja apareix centrat i parpadejant. Ara me'n vaig a HTML, perquè estic en redacta, HTML, i justet on acaba la paraula center, ahí faig un clic i en el botó dret del ratolí li dic enganxa. Acaben d'enganxar l'àlbum, però amb el codi, diguem, informàtic d'inserció. Però en el blog apareixerà, apareixerà. Com ho puc comprovar? Bé, doncs, si me'n vaig, per exemple, a publica, d'acord? Publica, queda publicat en el blog i ho comprova així, visualitza el blog. Vale. En el moment que dic visualitza el blog, mireu com apareix l'àlbum al mig, com jo volia.
Ahí només entrarem fent un clic i veurem la foto. Això és tot.